L'Ajuntament de Calonge i Sant Antoni, a través de les àrees de Medi Ambient i Platges, aposta per la gestió dels usos de les diferents zones litorals amb el desplegament d'un nou projecte únic i pioner. Es tracta del projecte de gestió municipal que portarà per nom Àrees Verdes Marines, realitzat i impulsat pels biòlegs marins Boris Weitzman i Xavier Monill. La creació d'una àrea verda marina a Calonge i Sant Antoni permetrà, per una banda, avaluar l'estat de conservació a nivell ecològic i, per l'altra, planificar accions de divulgació, de sensibilització i de participació ciutadana que assegurin la preservació d'aquests espais naturals utilitzats pel bany o per fer activitats esportives regulades. El projecte Àrees Verdes Marines a Calonge i Sant Antoni serà presentat al públic oficialment el divendres dia 4 d'octubre i abans haurà tingut lloc una conferència del divulgador científic i investigador del SIC, Antonio Turiel, que oferirà una reflexió sobre l'estat i el futur del litoral mediterrani. Aquest acte de presentació forma part del primer cicle Calonge i Sant Antoni i el seu mar, que es portarà a terme des d'aquest 7 de setembre fins al 4 d'octubre. Amb la voluntat de posar en relleu les activitats esportives respectuoses amb el medi ambient i també de promoure l'interès pel coneixement dels ecosistemes marítims, s'han organitzat tot un seguit d'actes oberts a tothom que han comptat amb la col·laboració i implicació de diverses entitats del municipi. Des de Televisió Costa Brava anirem fent el seguiment d'algunes d'aquestes activitats, com l'exposició de fotografies La veu del mar, la primera regata social de patir de vela Sant Antoni i el seu mar, una jornada de neteja de platges i un conjunt de conferències sobre el mar que tenim i el mar que volem.